Has aquí la número 6, poseu-la aquí on trobeu. Si no ho saben, no ho troben, no? No ho saben. Sí. Així. Idò, si vols parar, farem una breu oració. Una toma molt senzilla, no? Molt humil, així com va ser la vida de mossèn Joan. Encomanam a Déu i sabem cert que contempla ja el rostre de Déu, el nostre Pare, en aquest tercer aniversari de la seva mort. En el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. Preguem. Disposeu-nos, Senyor, a escoltar la vostra paraula en la qual mos consolem els uns als altres, que mos sigui llum en les tenebres i fe en els nostres dubtes. Vos ho demanem per Crist, Senyor nostre. Amén. Ara escoltarem un trosset de l'Evangeli, segons Sant Lluc. Lectura de l'Evangeli segons Sant Lluc. Ja era cap al migdia, quan s'estengué per tota la terra una fosca fins a mitja tarda. El sol s'havia eclipsat, la cortina que tancava el santuari s'esqueixà per la meitat i Jesús cridant tota la força: Pare, confio-me'n a les vostres mans. I havent dit això, aspirà. El centurió, després de veure el que havia passat, es donava glòria a Déu i deia: És veritat, aquest home era innocent. I tota la gent que era present en aquest espectacle, després de contemplar tot el que havia passat, se'n tornava pegant-se a cot de pit. Tots els seus coneguts i les dones que l'havien seguit des de Galilea es mantenien a distància mirant-se. El diumenge molt de matí, les dones anaren al sepulcre a les espècies aromàtiques que havien preparat. Trobaren que la pedra estava apartada de l'entrada del sepulcre. I entraren, però no trobaren el cor de Jesús, el Senyor. Mentre es preguntaven què havia passat, se'ls aparegueren dos homes amb vestits resplendents. Esglaiades s'inclinaren en la cara fins en terra i ells els digueren: Per què cercau entre els morts aquell que viu? No és aquí, ha ressuscitat. Paraula de Déu. Paraula del Senyor. Aquest és el misteri pasqual que tantes vegades mossèn Joan va celebrar i va predicar i en el qual va creure i en el qual, unit en el qual, va morir. El misteri de la mort i de la resurrecció de Jesucrist. En fe i confiança en Jesucrist ressuscitat, podem dir junts: Pare nostre, que estàs en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre reina, es faci la vostra voluntat, sigui a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, dona-nos, Senyor, el dia d'avui. Perdonar-nos les nostres culpes, així com nosaltres perdonam els nostres deutors. No permeteu que nosaltres caiguem en la tentació, abans alliberau-nos de qualsevol mal. Se cert que don Joan està molt content d'estar enterrat en els peus de la Mare de Déu de Sant Salvador, i ell, que va ser un gran devot de Maria Santíssima, ara la pugui ja contemplar cara a cara en el cel, com a bona mare. Déu vos salve Maria, plena sou de gràcia, el Senyor és amb vos, beneïda sou vos entre totes les dones, beneït és el fruit del vostre sant ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres, pecadors, ara i a l'hora de la nostra mort. Amén. Glòria al Pare, al Fill i a l'Esperit Sant. Amén. Amén. Donau-li, Senyor, el repòs etern i la llum perpètua del fill. Descansi en pau. Amén. Jo sé que viu mon Redentor i que el dia darrere dins la terra ressorgirem a pròpia desferra a una Prop.
pia desferra a una vida millor. Moltes gràcies a tots per haver venut, que per molt d'any puguem resar per ell. Que des del cel es recordi de nou. Sí, exacte.